Entre gener i juliol, la nova temporada d'Arts Escèniques a Figueres superarà les 60 activitats. Obres com El pare, una altra pel·lícula, la música de les paraules, infàmia o l'electa, portaran al jardí grans actors de l'escena catalana, com Lluís Soler, Julio Manrique, David Selves, Montserrat Carulla, Emma Vilarassau o Ramon Madaula. Tenim el teatre professional, el teatre que podem trobar eh, en els grans teatres de Catalunya. Tenim el Bon Pare, tenim el Conillet, tenim la Música de les Paraules, tenim la Montserrat Carulla, vull dir, tenim tota una sèrie d'espectacles, diguéssim, professionals que són, d'alguna manera, el, el, cos del, del, de la programació i després tenim tots aquests espectacles que van eh, molt més sectorialitzats. Tenim música variada, tenim dansa i tenim teatre amateur d'alguna manera el que volem és això, fer una programació variada en el que hi hagi una mica de tot. Tenim màgia, per exemple, amb McLari, tenim, com ha dit el Faimino i Cansado, crec que tots els resorts de les arts escèniques els toquem una mica i crec que això és important, important de cares al, al, al públic. Enguany algunes entrades dels espectacles excel·lents del jardí passen de 12 a 15 euros. Amb aquest increment d'entrada general, Uh, ens situem en, els, en la franja de preu més baixa. Continuem estant entre els teatres de Catalunya entre els preus més assequibles. Això ens permet, doncs, amb aquesta entrada general, fer zones en el Teatre Jardí i, per tant, hi haurà zona A i zona B de 15 euros i de 12 euros. D'aquesta manera també es mantenen els PACs que es mantenien eh, com fins ara, amb la compra d'espectacles excel·lents i espectacles estrella, i es mantenen els preus dels infantils. Joventuts Musical s'encarrega de la programació musical, 14 concerts en total. Doncs hem proposat aquest any, de fet, dues línies. Una línia eh, els dimecres, concerts en formats més petits, eh, música de cambra, i eh, una altra línia, que és concerts per dir-ho així, més potents, no? tots no? de molta qualitat, evidentment, i, i hem volgut abarcar doncs, eh, uh, gairebé tots els estils, no tots, però hi ha des de música clàssica, música antiga, eh, uh, jazz... Un concert que, que ens agradaria des, destacar és el dia 28 d'abril al Teatre Jardí, que és un concert que fem conjunt, conjuntament amb, amb, amb el teatre, i és a la G-Orquestra amb l'Albert Guinovart. És un concert molt, doncs, bastant espectacular, com sol ser la música d'en Guinovart. Ell eh, el mateix dirigirà i tocarà el piano, obres seves i d'altres autors. Agitar programa vuit activitats, cinc d'elles de companyies professionals. La primera la tindrem al febrer, que és la companyia Get Back. Eh, és una companyia jove que ja vam poder veure en a la temporada tardor que vam fer al novembre, i ens presentaran l'espectacle a la llei de l'Asus. Juntament amb, amb, aquest, amb, amb aquest espectacle, els, els socis o les escoles que són membres del Som Dansa podran eh, gaudir de les classes gratuïtes durant tota la setmana. A la Cate hi haurà molts espectacles infantils i també teatre amateur. Un espectacle especial es farà el dia 8 de febrer, Roig. Eh, que el dia 8 de febrer, eh, que va caure Figueres... Eh, no se'l recordava com a tal i creia que veiem que havíem de fer un acte eh, que, que per, per commemorar, no per celebrar, per commemorar eh, aquest fet. No? És un, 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 un espectacle eh, eh, creat a partir eh, de, de la commemoració de la mort o en record de la mort, eh, de, o, recorda, la mort de, de Montserrat Roig. Uh, és un, un espectacle, nosaltres en diem teatre musical, perquè hi ha, un, hi ha una part de recitació uh, dels, dels llibres de Montserrat Roig uh, i, un, i acompanyat per, per música. Uh, creiem que estarà molt bé, aquest serà un, un acte uh, gratuït. L'any passat, el 2016, en els equipaments escènics de Figueres s'han fet més de 460 activitats.